Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs a veure, jo tenia pensada una recepta per fer amb vosaltres avui, però vaig veure el calendari i em vaig adonar que dissabte ja és 1 d'octubre. I què passa l'1 d'octubre? Doncs a veure, l'1 d'octubre passa, no és que hagi de passar res, però sí que és veritat que fa uns anys van passar moltes coses bastant grosses aquí a Catalunya i crec que és un dia que cal recordar, perquè va marcar un abans i un després, un punt d'inflexió aquí a Catalunya. I bé, com jo em sento catalana i això és un canal de cuina en català, i perquè estic molt orgullosa de ser catalana i de la meva terra, del meu poble, jo vull celebrar l'1 d'octubre. Què passa? Aleshores, què estarem preparant? Jo volia recordar-lo preparant alguna cosa que tingués a veure amb el referèndum de l'1 d'octubre i amb tot el que va comportar el procés i tot el que va passar aquí a Catalunya. I coses que ens recordin a l'1 d'octubre, doncs hi ha diverses, no sé, banderes, urnes, llaços, paperetes, diverses coses. I jo el que havia pensat era fer uns llaços grocs per celebrar l'1 d'octubre. Per què llaços? Per què no urnes, que és molt més simbòlic? Doncs, siguem sincers, no sé fer urnes. Farem llaços de brioix. Així que no m'enrotllo més i comencem. I anem a començar a preparar els nostres llacets. Primer de tot agafem la llet i dissoldrem el llevat fresc. I anem a posar els ous al bol. La recepta en realitat és un ou i mig, però com fas un ou per la meitat? No ho sé, no ho tinc gaire clar. Així que he agafat un ou gran i un ou petit. Afegim una miqueta d'essència de vainilla, una miqueta d'essència de llimona i la sal. Ara hi afegirem la farina, el lard de porc i barregem una miqueta. A veure si podem fer-ho amb els remenadors. Vinga tothom, mans netes, que comencem. Mentre anem pastant això, anirem afegint poquet a poquet la llet que teníem amb el llevat dissolt. I anem pastant. Si després de ficar tota la llet veiéssim que ens falta humitat, li afegim una miqueta de llet. I si pel contrari veiem que està massa humit, li podem afegir farina, però poqueta. O en tot cas li anem afegint a poc, tant la farina com la llet, per no passar-nos. Ui, i gairebé m'oblidava, ens falta el sucre. M'agrada molt pastar amb les mans, ho he de confessar, però en aquests moments trobo a faltar la meva pastadora. Tot i que així és més divertit. Bé, en aquest punt ja em resulta una miqueta difícil
pastar-ho al bol. Així que el que faré serà seguir a taula. Apartem tots els estris i som-hi. Hem d'aconseguir una massa ben homogènia i a poder ser fineta. Així que ens queda una miqueta de feina per davant. Li donaré unes quantes voltetes més i ho deixarem. Si us agrada l'exercici i a més us agrada fer pastissos i masses d'aquestes, us ho recomano. Feu brioix a mà. Ja veureu quins braços. Bé, mireu. Ja tenim aquí la nostra massa. Ara el que farem serà deixar-la reposar uns 10 minutets. I ja l'hem tingut en repòs 10 minuts. Anem a donar-li alguna volteta més. I ara la pesarem. A veure quin pes ens fa. Uns 900 grams. Bé, doncs aquesta massa el que faré serà dividir-la en peces. Com vull fer llacet, a dividir. I mireu, totes aquestes peces són les que ens han sortit. Em sembla que hi ha com unes 17, si no m'equivoco. Bé, doncs ara anem a donar-los forma. I jo ja he preparat una safata de forn amb el paper, perquè aniré posant aquí els llaços, i també tinc preparat un got amb aigua per enganxar les peces. Aleshores agafem una de les peces i l'estirem. Anem a fer un xurro. I el creuem. Amb l'aigua mullem aquí una miqueta, que s'enganxi, i apa, el primer llaç cap a la safata. I els tenim. Ara els taparem amb un drap i els deixarem una estoneta així perquè creixin una miqueta més. I mireu, ja hem tingut els llaços en repòs, tapadets amb un drap durant uns 15 minuts. I ara anem a pintar-los amb ou batut. Jo ja tinc el forn precalentat a 190 graus i ficarem els llaços i els tindrem, doncs, més o menys uns 15 minutets, una cosa així. De totes maneres, aneu mirant, que no se us cremin. Quan ja veieu que han agafat color, cap a fora. Mireu, ja tenim aquí els nostres llacets. Han estat uns 15 minuts al forn i així és com han quedat. Anem a deixar que refredin per poder-los glaçejar. Tenim els nostres llacets refredant-se, anem a preparar el glacejat. Tinc ja preparat un bol, tinc el sucre glaç i he estat mirant i hi ha moltes maneres de fer un glacejat. Hi ha qui utilitza clara d'ou, hi ha qui utilitza només aigua, hi ha qui utilitza suc de llimona i jo he optat
per utilitzar suc de llimona, perquè a més també vull que el glaçejat tingui gust a llimona. He agafat també colorant alimentari, que em sembla que és el que s'utilitza quan fas una paella o plats d'aquests. Primer de tot agafem el sucre glaç, que ha estat tamitzat prèviament, el posem al bol. Tinc les mans netes, No penseu malament. I ara anirem afegint el suc de llimona, però poquet a poquet, perquè vull una textura que sigui bastant espessa. I anem barrejant. Mireu, cada cop és més espès. I jo crec que el deixaré amb aquesta textura. I ja tenim el groc, sí senyor! No ho puc creure, m'ha sortit a la primera. I ja tinc aquí els nostres llacets, ja estan freds, els he posat en aquesta safata que té una reixa perquè quan li tiri el glaçejat escorri i no quedi enmig d'una bassa. Així que anem a començar, estic nerviosa i tot. I espero que es vegi bé el color groc. Deixarem que escorrin i anirem un per un. I així queden finalment els nostres llacets per l'1 d'octubre. Llacets de pasta de brioix amb un glaçejat de llimona. Boníssims! Ah, i bon profit! Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que la proveu a fer, que m'ho comenteu aquí sota, ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada el vídeo, doneu-me un dit, si no us agrada també podeu donar un dit. Aquí sota us deixaré les adreces de tots els de Jo Cuino en Català perquè us passeu pels canals, els veieu, mireu les receptes, us subscriviu i els doneu també molts dits. També us posaré l'adreça d'Instagram, una miqueta més m'oblido, sempre ho dic. Aquí us posaré l'adreça d'Instagram per si us voleu passar també. I bé, i ho deixem aquí, ens veiem la propera setmana. Adeu!